El casino L'Aliança del Poble Nou complirà d'aquí 4 anys 150 de vida. S'ha convertit en una icona del barri i en els seus anys d'esplendor era una parada obligatòria per a artistes. Aquí s'han fet pel·lícules, aquí ha estat el Robert De Niro, aquí s'ha filmat Eurovisió, aquí s'ha filmat... de tot s'ha filmat aquí. Ja et deia, pel·lícules, cantants, aquí els estudis Belters feien el tema de gravació, en Carreras ha passat per aquí, per no anomenar en Serrat. Qualsevol que ha sigut important en el món de la cançó, jo penso que ha estat el casino. Un dels fets que crida més l'atenció d'aquest edifici és que la sala principal té una de les tres úniques platees mòbils que hi ha a tot l'estat. El que és la platea ens permet desplaçar-la cap a baix i això ens permet fer-la com a teatre. Ara estan avui els hi toca posar les butaques per una actuació que farem aquest cap de setmana, però si no es pot posar la platea plana, queda plana amb el que és l'escenari i això permet fer des de balls, casaments, molts actes. L'entitat té a l'actualitat dos reptes prioritaris, aconseguir fons econòmics per arranjar l'edifici i captar socis joves. Com podem atraure la gent jove, i aquest és un repte que costa d'arribar-hi, perquè els espais que tenim a aquesta casa no són molts, els espais polivalents, i aquest és un dels problemes que hi tenim, el tema de com podem aconseguir portar gent més jove aquí a l'entitat. Fins ara les tasques de manteniment i conservació les han anat fent els socis del casino, que a l'actualitat arriben als 500.